Hola, en aquest vídeo explicaré els aspectes més importants del diccionari per a ociosos, Joan Fuster i el seu context. Joan Fuster va ser un dels intel·lectuals més importants dels anys 60, destaca sobretot pels seus assajos. Va néixer a Sueca el 1922 i va morir al mateix poble el 1992. Però, abans de començar, hem de tindre ben clar què és un assaig. Un assaig és un gènere literari en el qual l'autor presenta la seva visió personal d'un tema, normalment humanístic, dirigint-se al lector no especialitzat, amb una extensió breu d'entre unes línies a unes pàgines, i a més presenta una estructura definida, una exposició i una argumentació. L'obra en prosa de Fuster es divideix en 3 blocs: assajos humanístics, assajos sociopolítics i assajos culturals i literaris. Els assajos humanístics tracten la crisi de l'home en un món canviant, així com els grans temes de l'època, com ara el paper de la ciència i la tecnologia, l'ecologisme, el pacifisme, entre d'altres. Destaca al 1964 Diccionari per a ociosos, escrita a la manera del Diccionari filosòfic de Voltaire. Així, es recullen 61 reflexions ordenades alfabèticament, cada una sobre una qüestió concreta, sobre creences o aspectes de la vida quotidiana. Respecte als sociopolítics, hi apareix el Fuster intel·lectual compromès amb l'època de recuperació de la consciència nacional i són els més difosos, polèmics i influents. El 1962 publica Nosaltres els valencians i revisa el nostre passat i aterra en el present de l'època amb temes com el provincialisme, el particularisme valencià i la nostra singularitat. És una obra clau per a la nostra consciència nacional, la publicació de la qual marca un abans i un després. Les reaccions contràries i el rebuig de part de la societat valenciana provocaren la necessitat de publicar a Catalunya durant algun temps. Finalment, el tercer bloc, assajos culturals i literaris, essencials per a la cultura de postguerra, per suposar la recuperació i difusió del nostre patrimoni literari silenciat pel franquisme. Destaquen treballs sobre els sermons de Sant Vicent Ferrer, Ausiàs Marc, Isabel de Villena, entre d'altres. A més, Fuster va fer nombroses col·laboracions periodístiques en publicacions com ara La Vanguardia, Levante, Avui, ABC, El País, entre d'altres. Ara comentaré alguns aspectes generals del Diccionari per a ociosos. Aquesta obra va ser escrita al 1964. El seu títol és temàtic i un resum del llibre. Així, Fuster fa un repàs dels grans temes del segle XX, com ara el paper de l'intel·lectual, la justícia, la idea de progrés, la de nació i de nacionalisme, al costat també de temes de sempre, com ara el sexe i l'amor, la mort, la llibertat, etc. Per tant, reflexiona i fa reflexionar sobre els problemes de l'ésser humà modern en un llibre que vol unir l'ociositat, és a dir, el divertiment, amb el de diccionari, això és, el saber rigorós i sintètic. Per tant, diem que tracta problemes del dia a dia i del proper Fuster. A més, la ironia és utilitzada com a reivindicació de la llibertat. I com és l'estil de Fuster en aquesta obra? Fuster utilitza un registre estàndard a pinzellades de l'oralitat i col·loquialismes, és a dir, utilitza paraules pròpies del registre literari, per exemple, al costat d'algunes paraules col·loquials. A més, també destaca per la claredat expositiva, per fer incisos, sobretot amb parèntesi o guionets, reformulacions, cometes i cursiva. Les entrades del diccionari destaquen sobretot per la modalització intensa, és a dir, per utilitzar un lèxic valoratiu com ara adjectius, verbs, adverbis, substantius, per fer preguntes retòriques, perquè el lector qüestioni i reflexioni sobre aquest tema, la ironia, la primera persona, tant en singular com en plural,
I a més també Fuster utilitza figures retòriques com ara la metàfora, la comparació, l'antítesi, la personificació o l'epítet. Abans de comentar les 8 entrades que hem de conèixer, hem de saber primer què és un aforisme. Un aforisme és una forma breu de l'assaig, és a dir, una frase contundent que resumeix de manera sintètica i provocativa un pensament. És a dir, és una invitació al diàleg, una provocació, una interrogació constant i és molt, molt breu. Ara sí, comentaré de manera breu les 8 entrades del diccionari per a ociosos. En cadira tracta la concepció de la vida lliure de patiment. L'entrada de covardia ens fa reflexionar sobre la por com a tret compartit per tots. L'entrada escepticisme és una reivindicació del dubte metòdic. La de gent ens comenta que jo sóc l'altre per als altres. És a dir, que quan utilitze la paraula gent, jo no m'incloc. Respecte a l'entrada de rellotge, ens fa reflexionar sobre que la tecnologia varia la percepció del temps. Amb la de lectura, Fuster vol deixar constància que llegir és seguir vivint. Finalment, en la de ser, recordeu que aquest sí que és un aforisme, ens imaginem distints de com som per a sobreviure. I per últim, la de xenofòbia vol representar que la identitat del grup es constituïx contra un altre grup. Ara passarem a les preguntes relacionades amb el context. Recordem que l'assaig de Joan Fuster se situa en el context de postguerra. Com ja hem comentat en els anteriors vídeos, en la postguerra hi havia una forta repressió de la nostra cultura. Es va instaurar la censura i es va prohibir tota llengua que fora diferent del castellà. L'assaig fou un dels gèneres més perjudicats per la repressió franquista. La seva producció es va interrompre entre el 1939 i el 1950. Va renaixer ja a partir de maig del 1968 i amb un fort component divulgatiu de temàtica nacional i política. Entre els anys 60 i 70 es va normalitzar i es va percebre com un gènere que podia influenciar en la societat. És així on destaca Nosaltres els valencians, escrita en 1962. Tracta sobre la nostra història, orígens i característiques polítiques, culturals i econòmiques. És la primera gran obra en aquest sentit que va suscitar polèmiques. I com va ser l'assaig amb posterioritat al context d'escriptura d'aquesta obra? Amb la transició democràtica i la creació de l'Estat de les Autonomies, es manté l'interès per l'assaig divulgatiu de temes polítics, però es desenvolupa l'assaig deliberatiu en forma de dietaris i memòries, i podem parlar d'un cert boom d'aquest subgènere. A mesura que es normalitzen els mitjans de comunicació, es consolida un altre espai per a la producció de l'assaig, els articles d'opinió i les columnes. En els últims anys, els blogs i les xarxes socials han estimulat formes d'escriptura que s'assemblen molt als dietaris i aforismes. Altres autors que destaquen en el context d'escriptura són Josep Pla, Maria Aurèlia Campany o Gaziel. Josep Pla va escriure el Quadern gris el 1966, que és un detall amb reflexions sobre la pròpia vida i la del país entre el segle XIX i el XX. Maria Aurèlia Campany va publicar Pedra de toc i tracta sobre la vida d'una intel·lectual lluitadora entre el 1939 i el 1962. Finalment, Gaziel, amb tots els camins duen a Roma, vol transmetre mitjançant les memòries personals i històriques el temps de la guerra del 1914. Altres autors que han conreat el gènere de l'assaig amb posterioritat al context d'escriptura d'aquesta obra són Joan Francesc Mira,
Montserrat Roig o Quim Monzó. Per tant, podem concloure que Fuster va ser un dels assaggistes més importants de la nostra literatura, que, a través del Diccionari per a ociosos, reflexiona i ens fa reflexionar sobre temes tan diversos com la por, el pas del temps, la xenofòbia o la concepció de nosaltres mateixos. Tot això mitjançant un estil molt personal i modalitzat. Per tant, va ser, sens dubte, l'assagista més influent de les generacions sorgides després de la Guerra Civil. I fins ací l'explicació sobre Joan Fuster. Moltes gràcies.